les emocions i les necessitats van unides. Això crec que no ho havíem dit, però per mi és una dada important. Moltes vegades quan jutgem alguna actitud, alguna acció d'una persona és perquè no l'estem entenent. Quan no entenem, jutgem. I moltes vegades jutgem perquè no podem veure com se sent aquella persona i la necessitat que hi ha darrere. I emocions i necessitats van de la mà. Llavors, per poder ser empàtics, hem de saber escoltar. Quina necessitat hi ha? Per què? O sigui, per a què està fent això? Quina necessitat està volent cobrir? Com es deu sentir? Aquesta per mi seria l'autèntica empatia. Un dels obstacles de l'empatia és el que deia abans la Montse, la sobreempatia. Mira, vaig a posar perquè ho veieu. Començo per l'últim. És la sobreempatia. Que moltes vegades tu et vas a les sabates de l'altre, jo soc metge, em poso el rol de malalt, però jo no m'oblido que el meu rol és de metge. Si jo em quedo al rol de malalt, ostres, qui està ocupant el meu rol? Qui està ocupant la meva visió? Perquè jo tinc la meva veritat, la meva realitat. La meva visió és vàlida per mi. I després hi ha més obstacles, que els diré així ràpidament, que és quan ens segresta l'emoció. Quan estàs tan cabrejat que és, mira, jo ara només vull despotricar i jutjar. Ja demà, quan se m'hagi passat, ja potser puc empatitzar. Però quan estic superenfadat o supertrist, en aquests moments l'emoció em segresta, el cerebro límbico em segresta i no puc empatitzar. No passa res, ser conscient. Ja, si això, l'endemà potser ja pots veure les coses més claredat i pots empatitzar. O la pròpia història. Doncs a mi em va passar això i jo no vaig reaccionar així. O a vegades també algú t'està explicant alguna cosa que està un problema i tu en comptes d'escoltar o d'empatitzar dius doncs a mi em va passar el mateix i li expliques el teu rotllo. Això no és empatitzar. O la por a perdre la raó. A vegades pensem que si empatitzem i empanem a l'altra persona, li estem donant la raó, i no. No és un tema de qui té la raó. Per mi les relacions no són així, cadascú té les seves raons. Es tracta d'empatitzar amb les necessitats de l'altra persona per poder respondre d'una forma conscient al conflicte o a la relació. Però no és un tema de perdre la raó. Tu pots empatitzar i tenir les teves raons per pensar com penses. Un altre obstacle d'empatia és quan traiem importància. Vinga, va, això anima tu, això no és per tant, va, no ho pensis, no? O ridiculitzar. Això potser, bueno, entre adults no ho fem tant, amb els nens ho fem bastant. Els judicis o animar sense més. Vinga, campeón, que esto no es nada, vamos a prendre una birra. Saps? O també donar la raó, en plan, sí, és veritat això, sí, tal, i no estàs empatitzant, sinó que estàs simpatitzant, que deia el Josep. Seguir la corrent, i això no, insisteixo, no estàs empatitzant, sinó que és un rotllo simpàtic